Aquest amor, que fa un any em va prendre, i mai no he dit, i en silenci em prospera, pense sovint que ha de matar-me un dia. Car el secret, que gelosament guarde, arriba més enllà del sentiment, i el pensament l'ha habitat i poblat. No puc ja més, repetiria encara, però l'amor no em deixa mai, cruel. I em trobo gust de sota el seu domini, sabent com sé que ha de matar-me algun dia, molt lentament, corcant-me a poc. La meua mort, mai espectacular, m'ha d'arribar d'una lenta creixença. Va madurant a les meues entranyes, exactament com madura l'amor.